Un viatge per la vida darrere d'un somni, en aquest cas la música. Això vol dir Ítaca, per na Pilar Garzón, propietària d'aquest cafè-concert, que a nit va reunir una desena de músics en la tercera edició de Ítaca en Concert, al Club Diario d'Eivissa. Diuen que un artista creix a l'escenari. Poder tocar cada dia, estar en contacte amb el públic, que és així, ens ensenya. És com, se curta un artista, ¿entiendes? Y esto es lo que no hay. Y esto es lo que Ítaca en realidad querría dar. Ofrecer a los músicos una oportunidad, sobre todo a los jóvenes, porque los jóvenes no tienen prácticamente donde tocar. Se senten discriminats per l'administració perquè no reben cap ajut, però ells ho tenen clar, no hi ha res millor que la música en viu. Está el músico ahí tocando para ti, lo oyes respirar, lo estás notando, se equivoca y te hace la gracia y te ríes con él. Hay momentos maravillosos que no están ensayados, son los grandes músicos cuando se encuentran dos buenos amigos que además son grandes músicos, ¿no? Todo eso no está en un CD. A nit vam gaudir d'aquests músics que, tot i que aquest concert se celebra un cop l'any, els podeu veure a diari al Cafè Concert Ítaca a Eivissa.